Torno a començar la fracció que tinc de la meva biblioteca. Primer, els que són trilogia, que són el Crepúsculo, que es diu, aquest és en català, que es diu Crepúsculo, de l'escriptor Stephen Meyer, de l'editorial Alfaguara. Després, un altre en castellà, de la mateixa autora, es diu Amanecer. Alfaguara. Editorial Alfaguara. Després tinc dos més de Crepúsculo en castellà, que aquest es diu Eclipse, del mateix escriptor, i aquest es diu Luna Nueva, és escriptor també.